Després que el mes d'abril arribàs en temperatures altes i dignes de l'estiu, aquesta setmana ha començat amb fred i termòmetres que són més propis d'un mes de febrer. La sensació de fred és intensa i això hi hem de sumar a la pluja, que avui ha fet que tots aquells que s'han deixat el paraigua a casa s'hagin banyat. Feia calor d'anar a la platja, però ara que avui m'han despert amb aquest temps i sí, m'han hagut de tornar a abrigar, per a màniga llarga. Paraigües, xaqueta, bufanda, de tot. És la roba que avui ha tornat al carrer, però no tothom la tenia a mà. Ahir vaig pujar d'Artà cap aquí, cap a ciutat, que estudi per aquí, i no he duit roba de fred, no he duit roba de fred, quasi, no serà una setmana difícil. Per a molts turistes, la pluja i el mal temps també han estat una sorpresa. Jo venia con plan de venirme en bikini, con mis cosas, y me ha tenido que dejar ella un chaquetón, porque que ha cambiado mucho el tiempo, sí. Altres lleven ferro al fred i es prenen la pluja amb filosofia. Ha sigut un poquet més de fred, però res, una lliqueta aquestes i para adelante. Bueno, son dos días y hace falta que llueva. El fred i la pluja continuaran aquesta setmana.